els amics del Museu d'Esperanto, en col·laboració amb l'Associació Catalana d'Esperanto i sota el suport del Patronat de Turisme i en col·laboració amb l'Ajuntament, evidentment, doncs fem dins d'aquestes primeres setmanes de memòria històrica de Subirats la presentació de l'últim llibre que hem editat l'Associació Catalana d'Esperanto i també parlarem de l'ús que es va fer de l'esperanto durant la Guerra Civil. Jo soc Joan Inglada i us presento el meu company de l'Associació Catalana d'Esperanto, Ferriol Massip, que ell és el que farà la presentació del llibre. Ell el va dissenyar i el té apamat. El Francesc Poblet és un historiador de renom i es va fer 2 llibres. El primer va ser la seva tesi doctoral sobre els inicis del moviment esperantista a Catalunya. Va fer un altre llibre sobre el Congrés Universal que hi va haver a Barcelona l'any 1909 i llavors, presentant aquests llibres, vam arribar a descobrir que realment hi havia treballs sobre la història de l'esperanto al nostre país, hi havia treballs fets, articles publicats, que valia la pena recollir-los. Es va posar d'acord amb Francesc Poblet com a historiador i l'Héctor Alòs, que és llicenciat en Ciències Informàtiques i llicenciat en Lingüística, però per mi és un periodista de cap a peus. Vam decidir recollir tot el material que hi havia, ho van aplegar en 3 grups, que són estudis temàtics, és a dir, estudis temàtics sobre una associació en concret, sobre un moviment concret, sobre una revista, sobre alguna publicació. Estudis locals, seria un altre bloc, que és estudis locals ja des de Ceret, perquè el moviment esperantista català que neix a Catalunya Nord, Ceret, Catalunya Nord, Maó, el Vendrell, en Joan Inglada, que és un dels 14 autors del llibre, tenia un article sobre la crònica de l'esperantisme a Vilanova i Geltrú, l'Ateneu Enciclopèdia Popular de Barcelona, o el moviment esperantista a València, a Maó, a Mallorca. I llavors hi ha tot estudis biogràfics d'esperantistes de renom de l'època, com Frederic Pujolar i Vallès, Joan Amades, Delfí Dalmau, mossèn Fontgiral o Joan Mascaró. Ens heu vist tots aquí, almenys Joan Amades, que és bastant més conegut pel seu costumari català. Són 14 autors, però per mi el que és increïble d'aquest llibre és els apèndixs que han fet. El llibre és bilingüe, amb un bilingüisme ben entès. És a dir, la meitat és en llengua nacional i l'altra meitat és en llengua internacional. Vas llegint el llibre i comences a trobar noms, sigles, noms de partits, acadèmies, ateneus, revistes. Hi ha un glossari una barbaritat de pàgines explicant tots els noms, per poder anar a consultar tots els noms de sigles i entitats i grups i partits i sindicats que et trobes durant el llibre. Hi ha una cronologia que me l'imprès més gran. És un quadre increïble on va dient tot el que ha anat passant als països catalans com a fets històrics i tot el que ha passat al moviment esperantista. És a dir, pel moviment esperantista comença quan es publica el primer projecte de llengua esperanto i pels països catalans quan s'aproven les bases de Manresa. Quan esclata la guerra de Cuba és quan Pi Margall, antic president de la República, recomana aprendre l'esperanto. Hi ha tota una sèrie de fets curiosos, quan tingueu el llibre entre les mans ja ho veiem, hi ha moltes coses que a mi em va realment sorprendre moltíssim. I acaba, que és quan acaba realment el llibre, amb l'ocupació de Barcelona, València i Menorca per les tropes franquistes, i pel que fa a Catalunya Nord comença la Segona Guerra Mundial el 7 de setembre. I el moviment esperantista a l'any 39. El moviment esperantista queda desarticulat. Molts dirigents són empresonats o marxen a l'exili. Destacats esperantistes coincideixen a la presó model de Barcelona, com Frederic Pujolar i Vallès o Delfí Dalmau i Ramon Fernández Curado, o a l'Alacant, o en el camp de Sant Ciprià Rosselló, que és un dels molts camps de concentració on posaven la gent que anaven fugint. Amb l'inici de la Segona Guerra Mundial, el moviment esperantista a la Catalunya Nord també queda aturat. I aquí és on s'acaba aquest llibre. El primer punt àlgid de l'esperantisme català es produeix l'any de la Setmana Tràgica, entre el 5 i el 6 de setembre de 1909 a Barcelona, el 5è Congrés Internacional d'Esperanto.
El 1910 neix la Federació Catalana d'Esperantistes. El seu òrgan escrit era el Catalunya Esperantisto i aquí tenim el número 1 de la revista catalana d'Esperanto. El segon punt més àlgid de l'esperantisme català es produeix l'any 1925 en la publicació de Catalunya Antologia, una extensíssima antologia de la literatura catalana en esperanto. Durant la guerra a Catalunya es van continuar fent cursos d'esperanto en alguns llocs. Esperantistes de les Brigades Internacionals. Quan esclata la rebel·lió, a Barcelona estaven a punt de començar l'Olimpíada Popular. Es havia de celebrar l'Olimpíada, aquí ho diu, el 22 o 23 de juliol, uns quants dies després d'esclatar la rebel·lió. Es suspèn l'Olimpíada i molts dels atletes s'incorporen als batallons republicans i posteriorment a les Brigades Internacionals. Probablement hi havia atletes esperantistes, no en tenim constància, però ja que en un cartell de la Secretaria General del Comitè Executiu de l'Olimpíada Popular, dirigida per l'esperantista i militant d'Esquerra Republicana Jaume Miravinyes, sol·licita la col·laboració de persones amb coneixements d'idiomes, entre els quals s'esmenta l'esperanto, per actuar com intèrprets. Si el Miravinyes va posar això és perquè entre els esportistes hi havia esperantistes. Membres de SAT van combatre i molts hi van morir a les Brigades Internacionals. La participació d'esperantistes a les Brigades Internacionals està documentada en diverses informacions. L'escriptor alemany, no sé, Pinren, cofundador de l'Associació Internacional d'Escriptors Esperantistes Revolucionaris, que va ser comandant del batalló Talman i cap d'estat major de la 11a Brigada, va ser un d'ells. L'austríac Franz Heder ha explicat en un parell d'articles com es va incorporar a les brigades. Compte que tot just arribant a la frontera que m'ha posat, va rebre un fullet de salutació als internacionalistes en diversos idiomes, entre els quals hi havia l'esperanto. Va utilitzar l'esperanto enviant articles i altres documents esperantistes d'Ostrava, Txecoslovàquia, en aquell temps, que els traduïen per a la premsa. L'esperanto va exercir, en alguns casos, un paper decisiu a l'impuls dels brigadistes per al seu viatge a Espanya. Va ser un element de propaganda per fer venir gent a lluitar en contra del feixisme per salvar la legalitat republicana. És el cas, per exemple, del polonès Władysław Lekowski, mort durant la Guerra Civil. Aquí hi ha la família. Jo, quan estava escrivint això, se'm va remoure l'estómac perquè pensar la gran quantitat de gent que han mogut pels seus ideals, van venir, van perdre la vida i van deixar, és horrible, la seva família sola. El búlgar Nikola Mladenov, amb un article a una revista del seu país, va recollir el nom de 15 esperantistes búlgars que van participar com a brigadistes, dels quals 7 van morir a la guerra. Tot just començada la guerra, va rebre ell a la revista Informe Ulteno, del que parlaré més tard, que va traduir sencer per un diari de Sòfia, cosa que va contribuir al reclutament de búlgars a les brigades internacionals. La Guerra Civil va servir per confirmar la utilitat informativa i comunicativa de l'esperanto a l'àmbit internacional. Això també va suposar un increment de la politització del moviment esperantista clarament vinculat a la resistència democràtica contra la revolta feixista. Tots els grups esperantistes del país es van unir per a crear el Comitè Esperantista Antifeixista de Catalunya, que també presidia Jaume Miravinyes, i les seves activitats es van multiplicar. El Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya publica diàriament un comunicat de premsa circumscrivat en 7 llengües, entre elles l'esperanto. El comissari motor de l'organisme és, altra vegada, l'esperantista Jaume Miravinyes, d'Esquerra Republicana. Independentista reconegut que prengué part en els fets de Prat de Molló. La Generalitat va patrocinar oficialment la commemoració, al setembre de 1977, del 50è aniversari del naixement de l'esperanto, mitjançant l'organització d'una exposició commemorativa al Casal de Cultura de Barcelona. Allò més difós de divulgació de la Generalitat va ser l'edició d'un cartell de propaganda sobre la intervenció de tropes d'Itàlia i d'Alemanya, amb la llegenda "Qui vi faras por evitatión", vol dir què fas per evitar això, i aquí baix esperantistes. Gay esperantistes en esperanto és més clar, quan diu gay esperantista i vol dir esperantistes homes i dones, el gay ajunta els dos sexes,
de tot el món, en tot el mundo, actueu enèrgicament contra el feixisme. Hago energia contra la internacia feixisme. També van emprar profusament l'esperanto els anarquistes. La CNT va editar a Barcelona ja des del mateix juliol del 36, Informe Boteno, aquí hi ha també la primera revista, que és molt butlletí informatiu. Es va difondre ràpidament en nombrosos països, no només en medis anarquistes, com es dedueix d'una notícia sobre el reclutament de Mladenov que hem citat anteriorment, que és aquell que va aconseguir no sé quants búlgars que s'incorporessin a les brigades. Per la seva part, el PSUV també edita Informe Prehispanio, Informacions sobre Espanya, i Universo, Unitat. Així mateix, diverses emissions de Ràdio de Barcelona, tant de la Generalitat com dels diferents grups polítics i sindicals, van emetre regularment en esperanto. També el POUM, Partit Obrer d'Unificació Marxista, hi havia un notable nombre d'esperantistes, entre els quals el propi Andreu Nin, el fundador, que parlava l'idioma i fins i tot l'havia utilitzat en alguns mítings anys abans. El partit va emprar aquest idioma en activitats informatives, en especial mitjançant l'edició d'uns quants números dels butlletins Informe Boteno, altra vegada butlletí informatiu, i La Hispana Revolució, la Revolució Espanyola, i també mitjançant butlletins radiofònics. Popola Fronto. Tanmateix, la publicació més coneguda de totes les editades en esperanto és Popola Fronto, Front Popular, que es va editar a València pel grup laborista esperantista de València. Popola Fronto va començar a publicar-se el novembre del 36 amb caràcter quinzenal. Constava al començament de 8 pàgines i el seu contingut era sobretot material oficial, sempre des del punt de vista governamental, republicament, amb informació de les operacions militars i de la vida a ambdós costats del front. L'esperanto no va de nacional. La majoria dels esperantistes van ser fidels a la legalitat republicana, però alguns religiosos militars principalment van prendre part pels rebel·lats. Joan Font Giral es va tenir al franquisme, em sembla que no ho dic, però era un capellà, on hi es veu, president de la Unió Internacional Esperantista Catòlica, i va ser assassinat l'agost del 36. José Pero Gordo era un militar que havia estat president de l'Associació Espanyola de Militars Esperantistes i mestre de Mangada. Un altre, el coronel asturià Antonio Jiménez Mora, que aquest va proposar, aquest esperantista, va proposar a Franco que utilitzar l'esperanto i no es va acceptar, que eren una llengua de bolxevics. En conseqüència, els grups esperantistes van ser tancats en la majoria de les ciutats sota el poder de Franco. La principal excepció va ser Saragossa, on el president del grup era el coronel Ramon de Salas Bona, que es va posar enèrgicament a qualsevol mesura en contra del grup esperantista. Tanmateix, l'any 41, un assalt de joves falangistes van cremar part de la seva biblioteca. Segons comunicats de premsa de la Generalitat i reproduïts a Popola Fronto, en diverses ciutats s'afusellaven tots els esperantistes que trobaven, acusant-los de simpatia cap als bolxevics. Especial atenció va rebre la informació de l'execució per les tropes franquistes de tot un grup d'esperantistes de Córdoba. Esperanto Catòlica, revista de la Unió Internacional Esperantista Catòlica, va publicar que va fer arribar la seva inquietud al quarter general nacional, que va negar la informació afirmant que si algun esperantista havia estat executat, ho hauria estat per altres causes, no per esperantista. Nombrosos esperantistes van ser represaliats, especialment perquè, a més, pertanyien de cercles progressistes. A Mallorca hi ha documentat l'assassinat de 4 esperantistes, 3 de Sà, un president de tots els esperantistes i fundador de l'Esquerra Republicana Balear. A Saragossa, malgrat tot, també hi va haver 4 assassinats, 3 amb càrrecs de president o fundador o delegat.